El partit del Mallorca davant el Riet no passarà a la història, però serveix per deixar clares dues qüestions. No hi ha cas Valiant, però sí cas Grenier. El central eslovac, que no va jugar el primer partit davant l'Union Gürtel per molèsties, va ser titular i capità. En canvi, el migcampista francès no entra als plans de Javier Aguirre i va quedar a la graderia. Amb qui sí que compta el tècnic és en Manu Morlanes, autor ahir del primer gol dels vermells. Yo intentar seguir ayudando al equipo como el final de la temporada pasada, que por suerte pude acabar teniendo minutos, así que nada, darle continuidad, intentar aportar en lo que necesite o me pida el míster en la posición que me toque. Aguirre es va mostrar inquiet des de l'inici. No el va calmar ni el segon gol, obra d'Abdon, i va cridar Valiant a la banda per fer-li correccions. No tothom estava tan ficat al partit, ni l'afició austríaca, ni Grenier, ni tampoc el director de futbol Pablo Ortells, que mirava el rellotge just començar. Amat intentava animar el partit amb aquest bon gol. Els jugadors sí que s'ho passaven bé. Es nota en la celebració de la segona Diana d'Abdon. De llibre, sembla que diu Jaume Costa. Però no, ni aquesta jugada tranquil·litza Aguirre, que aprofita una pausa del partit per arreglar la gespa. Arriba la mitja part, Ortells ja no mira el rellotge, sinó el telèfon, i Morici felicita un a un els companys abans d'entrar al terreny de joc. El Kosovà és un dels protagonistes del segon temps amb dos gols. Aquí marca el sisè del Mallorca sense despentinar-se. O potser sí, però el Pichichi també és generós. L'àrbitre assenyala penal sobre Dani Luna i Morici tot d'una mira la banqueta assenyalant el colombià perquè el llanci ell. El Mallorca va marcar fins a 9 gols. El darrer de Javi Llebrés, una acció de gran qualitat del mallorquí. Tenia ganes de tornar a casa després d'estar des d'hivern fora i bueno, he fet feina per intentar bueno, estar el millor possible per començar la pretemporada i res, a partir d'ara seguir igual. El pal va impedir Morici fer el desè, però aquesta no és la principal preocupació d'Aguirre. Just acabar, el tècnic crida Ortells. Li parla del mig del camp i de les seves mancances en aquesta posició. Mira-ho, li diu. El director de futbol sap quin perfil vol Aguirre i té feina per fer.